pis i faig la conferència dels rosegadors. Els rosegadors són un ordre de mamífers, amb aproximadament 2.280 espècies diferents. Es troben gairebé arreu del món. Molts dels rosegadors s'han estès com a espècies hemeròfiles o animals de companyia. Anatomia exterior. La mida dels rosegadors varia entre les espècies nanes, com el ratolí de les collites, que sovint pesen menys de 5 grams, i el capibara, el rosegador vivent més gran, que té una longitud del cap al darrere d'entre 100 i 130 centímetres, que és aquest. El capibara. Altres rosegadors de gran mida són el castor, la pacarana o la paca. També hi ha rosegadors més grans. I que pot assolir un pes d'entre 50 i 60 quilograms. Els rosegadors tenen un espès pelatge de pèls llargs i curts. Només la cua és gairebé calba en algunes espècies. La coloració del pelatge són de colors poc cridaners, que ajuden a camuflar, sovint gris o marró. També hi ha colors ben colorits, en el cas d'alguns esquirols tropicals. El nas és habitualment curt i arrodonit a la punta del musell. Les parts anteriors inclou les iniciatives. Les parts posteriors inclou les premolars i les molars. La llengua és curta i compacta amb la punta obtusa. Les papil·les gustatives presents fins a la punta de la llengua són petites i similars a un fil. Anatomia interior. L'aparell digestiu està adaptat per una alimentació a base de plantes. Esquelet. L'esquelet del rosegador sol ser la d'un mamífer de quadrúpede que es desplaça corrent, amb una constitució arrodonida. Potes anteriors curtes, potes posteriors un xic més llargues i amb cua llarga. L'esquelet està composta per 7 vèrtebres cervicals, 13 vèrtebres toràciques i 6 vèrtebres lumbars i un nombre variable de vèrtebres caudals. Cicle vital. Els rosegadors han colonitzat gairebé tots els hàbitats de la Terra. Se'n pot trobar tant com als deserts com a les jungles tropicals, a l'alta muntanya i a les regions polars. Alimentació. Els rosegadors són herbívors. Segons l'espècie, l'hàbitat o l'estació de l'any, es consumeixen qualsevol part de la planta. Les fulles, les herbes, les llavors, els fruits i les nous, però també les branques, l'escorça, les arrels i les tubèrculs. Reproducció i desenvolupament. Els rosegadors són animals placentaris o euteris i la seva reproducció es caracteritza per una placència en el cas dels marsupials. Marmota alpina. Ara us ensenyaré unes espècies de rosegadors. La marmota alpina. Un esquelet d'un rosegador gegant. Esquirol de prebost. Lagutí. Capibara. Esquirol corea. Esquirol. Marmota. Conill nan. Hàmster. Esquirol volador. Mocó.